La verdad es que estoy muy contento y tampoco me lo esperaba, tengo que decir, porque sí que, bueno, más o menos me gustaba mucho estudiar y veía que iba bien, pero 4 meses después recibes un email y dices, bueno, has quedado número uno en la promoción. Y dices, wow, pues mucha satisfacción, la verdad. És un honor per mi haver rebut el premi perquè és una forma de recompensar tota la feina feta. Durant els 4 anys, totes les hores d'estudi i d'esforç, al fi es veuen recompensades, en certa manera. Un pensa en els estudis, en les classes, i realment les persones que he conegut en aquests 4 anys, tant estudiants com professorat, com altre personal que he conegut, jo crec que és el que més m'emporto de la Pompeu. Bueno, actualment estic fent el màster també aquí a la Pompeu d'Advocacia i les perspectives de futur és aconseguir treballar en un gran despatx. Després de la carrera estic fent un màster, és un màster de la Pompeu, tot i que està lligat al BIST, que és un consorci de centres d'investigació de Barcelona, i és un màster en recerca multidisciplinar, seguint la línia del que vaig estudiar en Biologia. Aquest és un màster d'un any i el futur és incert, com deia en el meu discurs, però busco fer un doctorat més endavant. Sigo 4 años largos, pero también cortos a la vez, muy bonitos. Me quedo con todo lo que he aprendido y también, sobre todo, con las personas con las que me he rodeado, tanto en el ámbito de compañeros de clase que son vitales, como profesorado que también ha estado súper cercano, y el ambiente universitario quizás es lo más bonito y ha propiciado también las ganas de aprender también.